Senyor Savary. Marc! Marc! Està connectat. Què? Està connectat. Ah, sí? Sí. Què, encara estàs connectat? Has emès 24 milions d'accions noves. Et van dir que si entraven nous inversors... Quants han diluït les teves accions i les seves? Com havia quedat la participació del senyor Zuckerberg? Intacta. Com havia quedat la participació del senyor Moskowitz? Intacta. Com havia quedat la participació del senyor Sean Parker? Intacta. Com havia quedat la participació del senyor Peter Thiel? Intacta. I la seva participació a l'empresa, com havia quedat? Va passar al 0,3%. Vas firmar els documents. Era una trampa. No és culpa meva, eres el director financer de l'empresa i vas fer un mal acord comercial amb la teva empresa. Serà com si ja no fos de Facebook. No serà com si no fossis de Facebook, és que ja no ho ets. Tinc el nom a la capçalera. Ja t'ho has mirat bé? És perquè vaig bloquejar el compte. Què et pensaves, que et deixaríem presumir de ser el director amb aquests vestits que portes sempre? Ho sento! Tinc tota la col·lecció de Prada a la bugaderia i les sabatilles per tocar els pebrots a la gent, també! Ets un fatxenda de merda, tu! Els de seguretat t'acompanyaran a fora. No penso firmar cap document. Ja ho crec que firmaràs. Digue'm que tot això no és perquè vaig entrar al Club Fènix. Va ser tu. Va ser tu el que va escampar aquella història de la gallina! Jo no en vaig dir res, d'allò de la gallina. De què parla? Vas fer que m'acusessin de torturar animals! Què coi és, això de la gallina? I ja sé què és el que et va fer més ràbia. Que em consideressin un dels cofundadors del Facebook. Què és el que sóc? Comença't a buscar bons advocats, desgraciat, perquè no et penso reclamar el 30%. Et penso reclamar tota l'empresa. Emporteu-se'l. Ja me'n vaig. Espera't. Ja no hi pensava. Els teus 19.000 dòlars jo no els cobraria, són el compte que vas bloquejar. M'agrada fer tractes amb tu, John. Em sento molt més home.